El proper 8 de maig, el petit Marco complirà 3 anys. Pateix una malaltia rara que afecta tan sols 500 persones arreu del món, dues de les quals a Menorca. Necessita una medul·la amb urgència per combatre una malaltia de nom estrany que l'obliga a empassar-se 14 pastilles diàries. Es tracta d'un error congènit poc comú del metabolisme que produeix anèmia a la sang, trastorns al teixit muscular i, en el seu cas, també una discapacitat del 35%. Nunca le han hecho un trasplante de médula, una enfermedad rara. Y hay más riesgos malos de que no, de que la rechace y se muera, a que la acepte. Y claro, estoy entre la espada y la pared. El cas de Marco ha sensibilitzat molta gent. És el cas de Gemma, una donant de sang habitual que s'ha sentit commoguda per la història del nen. És una de les 4 persones que s'han atracat aquest matí a l'Hospital Mateu Orfila a fer-se l'analítica per donar medula. He vist els casos estos de los nenes de Ferreries, creo que és, y como madre me ha tocado. També és el cas d'aquesta jove estudiant d'infermeria. Ens van demanar perquè hi havia un ninot de 8 anys que necessitava medula de sang i ens van cridar l'atenció i van dir, bueno, sí, podem ajudar i podem donar aquest gra d'arona, ja que nosaltres també som d'aquest món, doncs pues, ens ha fet moltes ganes i ens interessa molt. La donació de medula òssia pot oferir una segona oportunitat de vida a pacients amb malalties com la leucèmia o anèmies greus.